Jo crec que ens varen trobar just post-confinament, que podies sortir una hora a passejar. Tu i jo ens vam trobar el dia que podíem sortir a passejar. El primer dia. I jo te vaig trobar a la Fira del Llibre. A la Fira del Llibre. A la Fira de... No sé, hi havia llibres per tot. Estàvem a la plaça Major, i tu estàs mirant un concert o alguna cosa així. Ah, un concert de na Clara Fiol. Tu què has estat fent? Durant el confinament, mai comprar una panificadora. Ah, has fet pa. I els primers pans van ser un desastre i la vaig deixar... Ah, ja no la vam fer. Va ser el meu projecte més... Més ambiciós. Sí, ambiciós durant el confinament. A mi no m'ha pegat per la creativitat. I tu diràs que no, però estàs estrenant una òpera, has estrenat un espectacle fa un mes... Sí, jo tinc una sensació com que és diferent de lo que demostren els fets, no? Que jo no en sé de com ha de crear tot sol, saps? Clar. O de crear tancat, com a sense... Jo necessito com estar en gent i estar com a actius, no? Quiero que suene el despertador. Dale la mano a la gente mayor. Estrecho en el metro como una sardina. Bailar agarrados con una vecina. Nosaltres vam fer molt de zooms, molts. Molts. Parece que he cogido de la basura. No, no podéis hacer esto. ¿Qué va a pensar la gente? ¿Pensáis que sois unos de estos que recogen basura? No puede ser, no puede ser. Ho posàvem en comú. Reunions amb filòsofes, amb teòlegs i... Intel·lectuals. Amb teòlegs. Teòlegs. Heu aprofitat molt més el temps que jo. És a dir, no és perquè ens interessi concretament ser religió per un tema de Diosito, ajuda-nos. És més bé perquè estem com a parint un espectacle nou, que serà una religió, i la gent vindrà com una espècie de missa on ens convertirem en la nostra religió inventada. I perquè fos una mica coherent aquesta religió, doncs vam decidir demanar ajuda. I hem estat creant, durant tot el confinament, doncs, una religió falsa, però coherent, i que la gent digui... Això no poden ser tan friquis d'haver inventat tantes coses. Veus molta diferència entre el que fèieu abans de juntar-vos i ara? Arriba un moment que no saps si allò que estàs dient ho va dir en Diego un altre dia o va ser na Gala que ho va comentar, però, clar, mos passam tant de temps que és com a... No? No sé si vols us ho veus així, que pareix que som una. En realitat passa sempre que te uneixes amb gent, no? Vull dir, jo tinc la sensació que cada vegada que faig un projecte com que tenc aquest procés de simbiosi amb la gent en la que faig feina, no? I si, sobretot si és molt intens, que a vegades penses que xerc com els altres, no? Vull dir, jo m'he presentat a direcció a l'institut. I com que no m'ho vaig atrevir a presentar la meva interpretació perquè em pensava que no m'agafarien, m'ho vaig presentar a direcció, que vaig pensar que era més fàcil. I vaig entrar al darrer. Se nota de tall. I la veritat és que estic supercontent d'haver fet direcció per la gent que vaig conèixer. O sigui, perquè el meu company de classe van ser... N'hi ha 4 o 5 que són com... Han estat els meus referents més grans fins que he arribat a Mallorca després, no? Però com que me varen canviar la vida, en Xavi, en Pasquale, en Pablo. Ara està super de moda tot aquest rotllo de la multidisciplinaritat, no? I vosaltres sou com aquest gran exemple a Mallorca, no? Com que tothom diu, és que les germanes Pico Hueso fan moltes coses multidisciplinars. És com que sempre mos fa ganes provar coses noves i també és veritat que som més visuals en general, no? Que quan de sobte estem en procés de creació i alguna cosa no l'entenem, fem mapes conceptuals, pintem dibuixos, fem un collage i tot se mos clarifica. Igual també perquè és algo que tenim més en comú, no? Un llenguatge més... Bueno, no sé, més de recursos i de com a...
com a d'investigació de dispositius diferents, no? Com a, i de no límit, sinó de ficar-ho tot, qualsevol cosa val per explicar una història. Genèticament, supos que té molt a veure amb... amb com ens comportem a la nostra vida, no? Vull dir, just na Clara, la meva germana, ara té un espectacle on xerra de que tota la seva família té Diògenes sense receptar per un metge, sense ser diagnosticat, no? Hem decidit venir aquí perquè això és el terreny d'aquell edifici que es muda en les portes, que és la família de Nayuki, tenint un edifici ple de trastos, de famílies... I de gent diferent, a més. És una fantasia, no? Com que cada... També és una cosa molt romàntica, no? De pensar que cada objecte té una història, cada objecte és un món, ve de diferents llocs... Clar, i nosaltres això mos fascina. Bé, i de fet hi ha una pregunta que nosaltres sempre mos feim mentre estem creant. I mos l'has fet a tu. Que mos l'has fet a tu sempre, que és per què reunim en la comunitat. I si això no té sentit, l'espectacle se'n va en terra. Vull dir, això... Total. Les vegades que faci falta. És una pregunta interessant, no, meva? Aquesta pregunta és de la gran mestra Chiqui Berraondo. O sigui, per què fem que la gent surti de casa seva, deixi el sofà, agafis cotxe o l'hagi d'aparcar en el pàrquing perquè no troba lloc i arriba tard, hagi de pagar l'entrada, s'hagi de mesclar amb gent que no li fa ganes saludar, seure a una butaca segurament incòmoda per veure una cosa, no? I per què? Que li hem de donar qualque cosa molt potent, a canvi. Sí. Que una cosa que no la pugui mirar a la televisió, no? Una cosa que no... Que no la pugui tenir dins casa seva. I supos que d'aquí ve aquesta cosa que a mi a vegades me pega de no m'agrada el teatre. No m'agrada el teatre si no m'aporta res, que no m'aporti la vida, que no m'aporti la televisió i que no m'aporti el cine. Per molt bo que sigui. És a dir, vull dir que a mi en realitat el que sempre m'emprenya més d'una cosa que crec que no està bé, quan una cosa crec que no és bona, sobretot crec que no és bona perquè crec que no puja a nivell. Clar. No ho intenta, com a mínim. Sí. I si no ho intenta, és com que mos deixen evidència tots, no? L'espectador, si no li ha agradat gens, a lo millor no tindrà ganes de tornar-hi mai més. I vosaltres, com suportau el paradís? Amb vosaltres? Acompanyada? I tu? També, o sigui, el paradís, si el paradís és Mallorca, només se suporta per la gent. I amb molt de trastets. Trastets, postals antigues... amb un edifici de mudances ple de trastes.